Estem al mes de desembre i ara sí que es nota la diferència entre els vessants rocallosos, on per culpa de la presència de roca calcària la vegetació dominant és de tipus xeròfil o escleròfil, de tipus mediterrani. En canvi, mireu com a baix, a les planes argiloses de tipus al·luvial que construeixen els rius, la vegetació és molt més ombrívola i trobem planifòlies i laurifòlies. Tenim, per exemple, l'esbarzer, tenim aquí un llorer i al mig, i allà darrere estan els roures de les bassetes, que ja comencen a tenir un color cada cop més daurat. No, no és menjar, no és menjar. No et lletis, no, no és menjar. No? Hòstia. Entre l'ailantos, me n'alegro. No el veig, m'estan buscant. Treballem junts. Aquí tenim una petita població d'Ulmus minor, d'oms. Aquests són joves. I aquí tenim un exemplar adult al costat d'un roure. Segons ens han informat, es tracta d'un Ulmus minor de raça atínia, que vol dir que té gens dels oms que van portar els romans fa 2000 anys. I aquí al costat hi ha un roure ferroides de tipus fulla de serra. Per fi el riu Foix s'ha secat, es va aturant a poc, es va xuclant, però ha estat gairebé un mes corrent i de fet sota els nostres peus continua corrent.